el 14 de juliol del 2015 em van fer el trasplantament de mèdula. El dia 3 d'agost, o sigui, fa 8 mesos justos, ho va fer abans d'ahir. En concreto fue el 31 de enero del 2012, es decir, cinco años, casi cinco años y medio. El trasplantament me'l van fer el novembre del 2015, ara aproximadament fa un any i mig. I me'n recordo perfectament l'escena, va ser un dia meravellós. Un dia, malgrat estar a la cabina, era un dia lluminós. Era plenament conscient que m'estaven regalant una segona oportunitat. I jo, acceptant-la amb, amb, amb tota l'entrega. És que així mateix t'ho explico perquè és que va ser, va ser un dia màgic. Me hicieron, hicieron el tipaje de mis dos hermanos para ver si había una compatibilidad y me confirmaron el 8 de noviembre que sí, que mi hermana era 100% compatible, con lo cual de alguna manera también fue una, una dosis de moral muy positiva para el, para el tratamiento en sí también. som cinc germans, quatre germans eren idèntics, eren compatibles entre ells, però no amb mi. Per tant, el meu donant havia de ser... havia de sortir del banc de, de, donants de mèdula. I al final es va trobar, clar. Tinc dues germanes que entre elles són idèntiques però amb mi no. Llavors van buscar donant, no en trobaven de cap manera, necessitava el trasplantament urgent i van decidir que la donant ideal seria la meva germana, petita, amb una mica més d'un 50% de compatibilitat, que avui en dia això ja es fan fa ja en aquests tipus de trasplantament. Uno, uno de los peros que yo le pongo a la palabra trasplante y de donación es que el trasplante se vincula a un corte, a una extracción y a coser. Y no, el, la donación es simplemente como una transfusión de sangre. No ocurre absolutamente nada. Por lo tanto, animo a todo el mundo a que, a que sea donante y que pueda salvar una vida de una persona que no conozca o de un familiar, ni más ni menos. el trasplantament en si doncs és molt curiós, no? perquè clar, tu quan entres en una cosa així no, ets un profà, a la matèria. No? I jo portava un catèter amb tres vies, que el tenia insertat aquí, i va ser per, per via. No? Van ser dues bosses de, de sang que em van portar d'un donant alemany i, i me les van transferir per aquest sistema realment no m'esperava que, que fos així, perquè quan tu dius, quan dius, quan tu dius ostres, m'han fet un trasplant, la gent es pensa, hosti, tan operat, tan obert, tan... I, i no és així. Vull dir, et, amb el catèter, doncs et posen la mèdula del donant, 20 minuts i ale. Que ingressen en una, en, una, en una, una cabina, que en diem, en una, en una habitació que està totalment escèptica, aïllada de tot, amb doble entrada, o ja dir doble porta de vidre i estàs allà. Eh, doncs en el meu cas va ser una una quimio pretransplant. Va durar uns dies. Després va haver dos o tres dies de descans, em van fer el trasplant, i després va haver una una quimio posterior, que aquesta és la que jo recordo, com més, més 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 forta, eh, més més agressiva que ja em van deixar pelat. I a mica en mica et vas trobant cada dia una mica millor, una mica millor, fins que les defenses comencen a pujar, les plaguetes comencen a fer-se, i et diuen, Anna, demà te'n vas alta. Jo penso que em, em va ajudar molt aquesta tossoneria meva, em tirar endavant i no donar-ho per vençut mai, encara que passes alguns algunes estones i, dies molt d'usos. Eh? No penses que no, no te'n sortiràs, però que serà molt dur sortir -te. Això sí. Però sempre jo tenia molt clar de que tenia que lluitar i que me'n sortiria.